Va directo a la... Ai, que me mata. El cel, que està tan cremat. Intentaré como unión, así un poco. ¿Sabes que lo hago a ver? ¿Tienes proyectos? ¿Qué sale de examen? Vale. Bueno, així estem en el segon dia, just ara passar per amunt de l'alta tensió. No ha sigut un dia tan bo com ahir, pareix. No sé el que anem a poder fer. Jo vaig intentar arribar ahí davant, si no, pues mira, per a tindre algo registrat. Vinga, a veure si ens podem arrimar ahí davant a la tèrmica esta. El que passa és que vaig baixet. Des de que així del despegue no he pillat res i està el núvol ahí, però veurem. Avui sí que porta vario. Vinga, a veure si així flotem un poc més. Pareix que veig allecit ahí. Bueno, està començant a ploure. Uau, quanta gent. No em plou. Puta mare. Pensava que no arribava a l'aterratge. Tenim unes descendències, però mos han recompensat en alguna altra tèrmica que han pogut rascar, però me ve aterrissant en el camp de futbol que n'hi ha dins del poble. Estic tot tremolós. A replegar, vinga.
Que me muero. ¿Qué tal está? ¿Pasa? No, claro. Porque yo... Toma, toma, toma. Epa, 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 epa. 21, 22, 23, 24. Este tío es colombiano o brasileño.